CDIAP està integrat en el Servei de Medicina Pediàtrica del Parc Taulí, però no sempre ha estat així. En un primer moment va néixer en el Centre de Medicina Preventiva Escolar, que era un annex a la Clínica Infantil del Nen Jesús i estava dirigit per la doctora Júdez. Ens vam trobar en un bar de Sabadell i realment ens vam entendre de seguida i ja aquestes persones els vaig jo contractar per aquest centre de medicina preventiva escolar. Fèiem revisions a les escoles, revisions mèdiques a les escoles. Em vaig començar a donar compte que venien pacients que tenien dèficits intel·lectuals i no ho sabien els pares, no ho sabien. Vàrem dir, com és possible que això no s'hagi diagnosticat abans? S'hauria pogut estimular per impedir que aquest retras es quedi aquí. I llavors una de les persones que jo ja veia que tenia molta inclinació era la Glòria Ruiz. Jo, el meu primer fill, tinc 3 fills, i el meu primer fill havia nascut amb un greu trastorn del desenvolupament. L'any 73 a Barcelona no hi havia cap servei que orientés sobre el diagnòstic psicològic i l'orientació terapèutica de nens amb trastorns greus del desenvolupament. Vaig haver d'elaborar bastant material pedagògic perquè els materials que existien en aquell moment a l'estat espanyol o a Catalunya, a Barcelona, no eren prou adequats per ell. Per exemple, un llibre del Teo, ell no el podia identificar els objectes perquè hi havia molts. Ell necessitava un dibuix en blanc i negre i gran per poder-ho identificar pels seus problemes visuals. Això també suposo que li va fer pensar a la doctora Júdez que ja partíem per un costat amb la Salut Peix, que dominava els trastorns motrius en primera infància, i meva, que dominava en lo possible el tractament psicopedagògic de nens amb un greu trastorn del desenvolupament. Jo ja tenia experiència en el món dels discapacitats perquè havia treballat a Arimon i també perquè tinc un familiar. Per tant, quan la doctora Júdez em va demanar de participar-hi, vaig pensar que era una idea important el fet de començar l'atenció a les primeres etapes. Però què ens va passar? Ens va passar que, esclar, això suposava obrir un servei nou i resulta que la dotació de l'obra social de la Caixa, el pressupost no arribava, no? I de vegades em deien, doctora Júdez, no gasti tant, no gasti tant. Em van dir que no. Al setembre del 79, sense encomanar-me a ningú, me'n vaig anar a Madrid a demanar un concert. I va ser molt curiós perquè ens esperàvem i al rato van obrir la porta. Diu, los de Terrassa que entren. Perdón, somos de Sabadell. Bueno, és igual, passen. Vam exposar tot el que fèiem i al cap d'uns dies ens concedien un concert. Ens van concedir un concert per fer dins del Centre de Medicina Preventiva Escolar aquest servei d'estimulació precoç. Els primers anys d'atenció precoç, de funcionament, van servir per assentar les bases de lo que havia de ser l'atenció precoç a Catalunya. Es va elaborar un primer document que va servir també a la Generalitat per desplegar el seu pla territorial. En aquests anys també es va d'alguna manera integrar tots els professionals que formen part de la interdisciplinaritat de l'equip, el neuropediatre, treball social, psicoterapeuta, més endavant també la logopeda. I què fem doncs ara en el CDIAP? Doncs el que fem és valorar els infants, tant les seves dificultats com les seves capacitats, estudiar-ne les possibles causes de les problemàtiques que puguin tenir, establir un pla terapèutic i també fer el tractament. Tot això involucrant a la família en tot el procés que tenim i, a més, en estreta coordinació amb tots els serveis d'educació i socials que estan implicats en el cas. Doncs mira, les neuropediatres, que treballem aquí en el CDIAP, visitem a tots els nens i sempre fem una primera visita en la que recollim tota la informació clínica i llavors a partir d'aquí fem una hipòtesi diagnòstica. També hi ha nens que requereixen de tractament farmacològic, d'algun medicament,
i en aquests casos indiquem la medicació i fem els corresponents controls mèdics. La tasca de les psicòlogues és fer el diagnòstic neuropsicològic, és a dir, anar definint el perfil funcional del nen, tenint en compte el que són els punts forts i febles de cada infant. Valorem el desenvolupament cognitiu, també la comunicació, el llenguatge, la conducta i aspectes motrius, i en funció de les necessitats detectades proposem la intervenció terapèutica que creiem més adient en cada cas i posteriorment anem fent unes visites de seguiment. Des de logopèdia el que fem és atendre famílies amb infants amb dificultats de comunicació, de llenguatge i de deglució. I aquesta comunicació, si està afectada, com interfereix en les relacions, no? En les relacions amb els iguals, en les relacions amb els adults. Les psicoterapeutes el que fem són sessions de teràpia amb el nen encaminades a tractar tot el que és el desenvolupament, les dificultats en el desenvolupament global dels infants, quan presenten, per exemple, retards a nivell cognitiu, trastorns de la relació i la comunicació, problemes de conducta, i ho fem sempre coordinant-nos amb l'escola i amb els seus serveis psicopedagògics. I quin és el paper del fisio? Què és el que fem les fisios aquí? Atenem els infants a tractament més petits que arriben al CDIAP i atenem tots aquells que venen amb un motiu de consulta, que és un problema en el desenvolupament motriu. I el que fem és, amb el nostre dia a dia, intentem afavorir el desenvolupament màxim de l'autonomia dels infants i ho fem a través del joc, i les eines principals són el joc i la relació amb nosaltres. Pues mira, les famílies quan arriben al CDIAP, amb el seu infant que té dificultats en el desenvolupament, passen per un estrès emocional molt fort, no? És algo desconegut, algo imprevist, i abordem la situació per reduir el màxim possible l'impacte i mirant de recuperar el màxim possible el benestar d'aquella família. El meu nom és Núria, jo soc la mare del Biel i la Nora, que són prematurs que van néixer a 26 setmanes, molt petitons, i venim al CDIAP des del mes d'agost, em sembla, una cosa així. I la veritat és que superbé, els nens venen molt contents. Al nen sí que li va costar una mica més per tema d'ell, personalitat i tal, però ara ve molt content. I la nena, perfecta, la nena ve a jugar. Per ella és algo normal, s'han acostumat una mica a la rutina, ja coneixen a la gent i molt bé. Pel que fa a l'evolució al llarg d'aquests 40 anys, podríem dir que el fet més destacat és l'augment importantíssim que hi ha hagut en el coneixement de les alteracions del neurodesenvolupament, també amb les seves possibles causes i signes de risc. Això ha suposat un augment en el nombre d'infants atesos, que en l'any 1979 eren 52 i, per exemple, el de l'any 2018 han estat més de 2.000, també en el tipus d'afectacions que atenem, que abans se tenia només paràlisi cerebral i discapacitats intel·lectuals molt importants, i ara s'atenen trastorns específics i nanos que només presenten algun tipus de risc, i també amb l'especialització de l'equip i el creixement d'aquest equip, que som ara més de 40 professionals. El futuro tendrá que ser abordado desde diferentes perspectivas. Uno muy importante serán las nuevas necesidades sociales. Las familias intentan y deben armonizar su realidad con las situaciones de enfermedad. Por tanto, van a demandar un mayor compromiso de todas las administraciones, salud, social, educación, para poder llegar a esa armonización. Pero va a tener una segunda visión también importante, que es la tecnológica. Y realmente la innovación tecnológica está siendo brutal en los últimos años. La genética va a mejorar todo lo que son los procesos diagnósticos. Las nuevas tecnologías de diagnóstico por imagen pues también nos van a dar una nueva visión, con lo cual llegaremos a un diagnóstico precoz mucho más temprano, con unas expectativas sociales mucho más altas, y eso requerirá un altísimo trabajo de todos los profesionales para poder dar respuesta. Abans es deia, als 18 anys el desenvolupament ja no pot funcionar més, no? Ja acaba, ja és difícil. El meu fill als 12 anys va començar a parlar i en aquests moments, que té 46 anys, llegeix, escriu a l'ordenador. I tot això és tan real, és tan necessari. Però jo penso que és un món molt gratificant perquè et sents molt útil a la societat. I hi ha persones que això ens agrada molt.